Doncs allò va ser una cosa molt magnífica per a mi, per a tindre més coratge després de tot el que va passar. Era un temporal de llevant molt gran, desconegut per a mi, que era jove. I què va passar? Pues que no se va dir que hi havia un barco que anava al Garete, aquests barcos per amarrar tenien uns caps bons. Pues un cop de mar, del temporal que hi havia, li va fotre l'aigua, però això ja a la farola de les goles. Llavors només va vindre una vela. Si tardeu 10 minuts més, ja no mos trobareu. I llavors va ser quan el meu pare va dir, Pepito, anem. I era una gent que anàvem a bordo. Cachis, la mar salada. Li vaig dir, pare, mira, ara és el moment que troba. Diu, sí, però digues que es tiren de dos en dos a l'aigua. Au, vinga, un dalt, l'altre, torna. I el barco, clar, nosaltres estàvem parats, però el barco anava fent camí, però de calroquea, saps? Després d'agarrar els dos homes en fer el mateix treball, de tirar primer, agarrar-ne un, després l'altre, això t'ho conten al cine, que ho veus, no t'ho creus. Una cama dins i una cama fora, nosaltres els braços per tirar-lo dalt, el barco pico. I aquí al poble que van estar, almenys una setmana van estar, antes no se'n van anar, saps? Perquè van estar molt agarit i dint anaven tot, no els deixaven pagar ni a la barberia, ni el que compraven. Vull dir que van ser agraïts perquè va ser una cosa molt sèria, massa sèria. I mon pare sí que va dir una cosa d'aquelles que es diuen que Déu mos encomana. I ara hem de fer el mateix que vam fer en la pedra, de què és ajudar i salvar-nos uns als altres.